Per què estàs tan trist? Roc, estàs preocupat perquè no saps com fer panellets? Padrina, podem ajudar el Roc a fer panellets? Tranquils, ja em quedo jo amb el Roc i farem panellets. Ja podeu marxar. Adéu, guapos. Vine amb mi a la cuina i t'ensenyaré a fer els panellets. Mira, Roc, damunt de la taula t'he deixat tots els ingredients per fer uns bons panellets. Necessitem farina d'ametlla, sucre i moniato. Després, per complementar els panellets, pinyons i ametlla picada. Mira, Roc, és molt fàcil. Agafarem un bol, ficarem la farina d'ametlla, el sucre i un tros de moniato. I amb una forquilla ho xafarem tot ben xafat per fer la massa. Quan tinguem la massa feta, donarem forma als nostres panellets. Mira, faré dues formes de panellets, una de bola i l'altra allargats. I llavors els farcirem amb pinyons, ametlles i cireres. En total farem 9 panellets. Ara que els tenim llestos, els posarem al forn a 180 graus, uns 10 minuts, i esperarem a que es vagin torrant. Espero que t'agradin i a disfrutar-los. Aquí tens la recepta dels panellets pel divendres, el dia de la castanyada. No la perdis. I aquests són perquè els tastis tu. A veure si t'agraden. Adéu.